Tens temps, no? Doncs lluita contra mi. Que lluitem? Em sap greu, però jo no lluito mai contra adversaris tan inferiors. Jo no sóc una bèstia salvatge que malgasta energies per caçar un conillet com tu. No l'entenc, pobre innocent. No em subestimis massa o encara te'n penediràs quan et moris! El diable també! Què? No em puc ni moure. Què m'ha fet? Faré que el meu nom arribi fins al cel. Em convertiré en el millor espadatxí del món. Escolta, que potser vols que et travessi el cor? Retira't. No ho sé. És com una mena d'impuls. Si em retiro ara, serà com trencar la promesa que vaig fer a una amiga i a mi mateix. Una promesa segons la qual jo havia de ser, tard o d'hora, el millor espadatxí del món sencer. Quina determinació. Noi, com et dius? Em dic Roronoa Zoro. Entesos. Recordaré el teu nom, noi obstinat. I amb la cortesia d'un bon espadatxí. Ara t'enviaré al fons del mar amb el sabre negre. Ara ha de ser el més fort de tots. Espera la mort. Els 3 sabres! Ja pot ser el millor del món perquè no em conformo amb res que sigui menys per la meva tripulació. El gran món! He perdut. Aquest home té la força més extraordinària que he vist. Què vols? Un cop a l'esquena és una vergonya. Tu mateix. Recorda-ho, em dic Jurakiuru Mihawk, i el meu consell és: coneix-te tu mateix, coneix el món i sigues fort. T'esperaré conservant la meva posició i t'animo a superar aquest sabre. I això vol dir superar-me. Ruben! Et fa res que encara no sigui el millor espadatxí del món! No perdré més! No tornaré a perdre mai més! Fins que el guanyi! Sí que seré jo! El millor del món! Algun inconvenient? No! Feu molt bon equip. Us vull tornar a veure algun dia. Ja m'ho he passat prou bé avui.